y Beñadi Bejang, Alicia da clases de mandinga para aprender a decir lo básico en un viaje que inicia en el Maresma conociendo a alguien muy especial, Baala. Sansamba es la segunda colaboración entre Isabel Frank y Susana Martín, autoras de referencia, pese que el contenido de sus cómics no se centra en la vida LGTB, sino en lo que acontece en la vida de una lesbiana que transita por mundos diversos. Sansamba es el nombre de un pueblo de Senegal, el lugar de nacimiento de Baala, un senegalés que un buen día llama a la puerta de Alicia y se ofrece como jardinero. A partir de ese momento, dos mundos muy diferentes se encuentran y se inicia la aventura vital. Bueno, va representar la primera topada cultural, perquè per mi també va representar una mica estar en una posició d'una certa falsedat, no? Perquè jo sempre he estat molt desarmaritzada, que es diu, molt fora de l'armari, i de sobte la gent es ficava en mi perquè deien que amb el meu jardiner senegalès estava dins de l'armari. Fins que en un moment determinat em va fer una pregunta concreta sobre dues amigues que estaven casades. I em va preguntar, són amigues? I jo vaig pensar, bueno, pues aquí la tenim, no? I ell, pues no, estan casades. I bueno, això va representar tota una discussió bastant impactant, no? Sobretot. El primer que em va preguntar va ser, puc parlar-te en francès? Esta es una de las conversaciones que el libro recoge, entre otras vivencias de la autora que quedan plasmadas en su alter ego. Vivencias y convivencia que marcaron a él y la protagonista. El choque cultural les llevó al respeto y a la estima, la comprensión mutua y la solidaridad. Això ha canviat. Jo crec que hi ha un respecte mutu, un no comment, però jo crec que ell és absolutament conscient de que, perquè jo fins i tot he anat a casa seva amb la meva parella, sense dir-li clarament que és la meva parella, però, vamos, blanco y en botella, vull dir que és com bastant clar. I no, o sigui, sense entrar en especificar en el tema, la cosa està bastant acceptada. Los derechos humanos de las personas LGTB son parte de la relación, pero también el Senegal, de África y de la vida cotidiana de sus gentes, que son una cuestión que forman parte de la experiencia convivida y de la amistad forjada. El tema de derechos humanos se resol segons crec, potser és molt utòpic, però d'una altra manera, en concret, amb el tema de la immigració, jo crec que els països que han sigut colonitzadors tenen un cert deute amb els països colonitzats, no? Perquè bé que van rebre tots els avantatges i van explotar tot el que van poder aquests països i després allà te les compongues. Ara hi ha nous colonitzadors, com la Xina, per exemple, no? Que també apareixen al llibre bastant retratadeta i, bueno, i fan aquesta mena de coses que també com a drets humans hauria molt a parlar, no? És a dir, jo et faig una infraestructura a canvi d'agafar totes les matèries primeres que tu em puguis donar, és a dir, d'explotar el teu continent, i després aquesta infraestructura te la deixo sense manteniment, sense res, quan sé positivament que tu no podràs fer aquest manteniment. Sansamba relata una pequeña gran historia, un descubrimiento mutuo, una amistad y un destino compartido. Una relación que también tiene una doble partida con la colaboración de la ilustradora Susana Martín, que dibuja la experiencia de la que ella es observadora. Jo faig l'adaptació gràfica, més que il·lustra, que ja s'hauria de fer un matís, no? Llavors, perquè jo no estic il·lustrant un relat, sinó els dos capítols de viatge, sí, però la resta jo faig l'adaptació gràfica, que és també pausar, no? Ella em dona com m'explica la història amb el guió i tot això, però jo estic pausant i posant el ritme i també fins i tot omplo espais que potser ella no havia pensat, no? Per fer tota la narració. Que jo també me la puc fer meva la història perquè jo també m'estic implicant amb la narració. I fins i tot també jo també utilitzo com a vehicle, en el meu cas seria el Bala, el personatge també m'hi fico, perquè evidentment l'Alicia ja té una personalitat molt marcada, no? que és la Isabel. És l'alter ego meu, sí. Però el Bala és el que jo utilitzo una mica com a vehicle, no? com deia Plató. Utilitzo el seu cos com a vehicle per la meva ànima. Sansamba narra una amistat i consolida una col·laboració professional. Nos acerca a un mundo conocido y al mismo tiempo lejano, y nos muestra las barreras de las incomprensiones y la discriminación, pero también el respeto y el diálogo,